Hosti, tu! Quin sofà més incòmode. Que la merda, hòstia, ja. De veritat, Aquest sofà era còmode quan el vaig provar jo a la botiga. Per què ara no ho és? Per què? Per què no ho és ara? Vaig a trucar-los. Vaig a trucar, perquè això és una vergonya. Això és una vergonya. Sí, aquest sofà, preciós, còmode, entra a tot arreu, meravellós. No trobarà absolutament cap ni un millor que aquest i millor preu. Perdoni, un segon, que em truquen. Hola, bona tarda i benvingut a Sofàs... Pum! Tia! Els millors sofàs del mercat. Sofàs... Pum! Cony! En què el podem ajudar? Hòstia santa. Bona tarda. Miri, és que vaig comprar un sofà aquí fa unes setmanes i bé, és més dur que una pedra i jo quan el vaig provar a la botiga doncs era còmode i ara doncs no ho és. Comprenc, sí, entesos, sí, d'acord. És més segur saltar de cap des d'un penya-segat que no pas llançar-se aquí. Pots trencar el cap. Entesos, Ho comunico i ja li direm alguna cosa, entesos? Ah, no, jo no vull pas que em digui res, jo vull que me'l canviï. Ah, que no és el mateix model? Sí, no, bé, el mateix model sí que l'és, però el que no és còmode. Jo quan el vaig provar a la botiga, doncs ho era, ara és una merda. D'acord. Miri, doncs deixi'm preguntar i li dic alguna cosa, entesos? Bé, entesos. Gràcies. Passi-ho bé. Jaume, Cony, no me'n recordava que vivies amb mi un altre cop. no pateixis, ja t'acostumaràs. Escolta, tens un momentet? Digue'm. Mira, estic mirant arbres de Nadal i era per saber quin t'agrada més. No. No què? En aquesta casa no vull cap arbre de Nadal. Jaume, no comencem. Poc que començo pas res jo ho acabo. Jaume, vam pactar que podia viure aquí amb la condició de que m'encarregués de netejar el pis. I ho estic fent, ok? Per tant, tinc el mateix poder de decisió d'aquesta casa com tu. Igual que tu. Entesos? Bueno. Entesos, sí. Però si el poder de decisió està repartit 50-50, no arribarem absolutament cap acord. Jaume, no m'obliguis a trucar a la policia navideña. Mira, no sé pas què m'ha molestat més. Si que diguis navidenya en comptes de nadalenca o que creguis que hi ha una policia nadalenca. No n'hi ha encara? Rafael, en quin món vius? Bueno, doncs si no n'hi ha, van tard, però hauria d'haver-hi. Entesos? Perquè el Nadal s'ha de protegir, tot això és culpa de la Colau. Mira, no ets més ruc perquè no t'esforces. Haurien d'haver-hi antidisturbis nadalencs, que en comptes de porres portessin bastons d'aquests de Carmel, i en comptes de disparar pilotes de goma, disparar boles de Nadal. Així sí que aniria a les manifestacions. Apa, vinga, clar que sí. Alguna cosa més, esperat ja de dir bajanades? Això ens no quedarà així, Jaume? Això ens no quedarà així. Que sí, home, que tu diguis. Escolta, aquí hi ha una pila de plats que s'han de fregar, Ja cal que vinguis. Sí, ara ho faig. Doncs fes-ho ara. Que sí. Voy. Ei. Ei, què? Què? Alguna cosa a dir-me? No, No què? No què? Treu-te això ara mateix. Ah, no, Jaume, no em pots obligar a treure'm això perquè jo estic en el meu dret de vestir com jo vulgui, entesos? Ai, la mare que et va parir. Si no em deixes posar l'arbre de Nadal, l'arbre de Nadal seré jo, Jaume. Hombre, va. Que asco. Digui. Hola, bona tarda. Li truco de Sofàs... Hòstia! Era per comentar-li que el material de l'interior del sofà ara és diferent al que hi havia abans. Què vol dir? Què vol dir que és diferent? Doncs que és un altre material. I quin material és? Roca massissa? Doncs d'això no n'estic segur, ho hauria de preguntar. No cal que miri res, no cal. Miri, jo el que vull és el sofà amb el material d'abans, que és el que vaig comprar. Arrenqui, collons. N'estàs segur?
Home, clar, és que si no les has comprat. Si arribo a saber que és així, no el compro. Per tant, vol el material anterior, que és molt pitjor que el d'ara, no? Sí, Que és molt pitjor. que sí. Però molt pitjor. A veure, no serà tan dolent si l'utilitzàveu fins fa un mes. Bé, vostè mateix, vostè sabrà, clar. A veure, però què li passa al material d'abans? Heu descobert que transmet malalties o... Ni confirmo ni desmiento. Hosti, tu, miri, com si em transmet la pesta bubònica. Sap el que vull dir? Vull el material d'abans i punt. Ui, doncs no sé si en tenim ja, No sé si ens en queda. Com? O si en tenim o el demanem per tenir-lo, doncs el sofà podria trigar fins a uns 7-10 anys. Miri, aneu-vos-en a pastar fang, tots plegats, entesos? Adéu! Tot bé, Jaume? No, Rafel, no, tot malament. Jo vaig comprar aquest sofà, que en principi, doncs, era còmode. Còmode? Però si és un pedrolo. Exacte, però quan jo el vaig provar a la botiga, doncs era còmode. Però es veu que han canviat el material ara, el material és pedra. Els sofàs els fan de pedra, I no me'l poden fer del material antic perquè diuen que no en tenen. Jaume, Què? si aconsegueixo que et portin un sofà amb el material d'abans per Reis, em deixaries posar una obra de Nadal? Fet. Toma! Com es diu l'empresa aquesta? Es diu Sofàs Boom! Bueno, tampoc cal que em cridis, Ah, es diu així. Papi, mira, ja sé que vull per Papa Noel. Hi ha una empresa que es diu Sofàs Boom, vale? Mare meva, no hi ha res com tenir diners. Però què estic dient? Què m'està passant? Jo no era així abans.